Doncs res, anem a preparar l'endevinalla d'avui. Estem així, diu... Esteu a punt, Tothom? Esteu a punt? Preparats per l'endevinalla? Sí? Vale, preparats? Llestos? Comencem, Diu així. Diu... El ruc sempre la du a sobre. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Val? Tornem-hi, El ruc sempre la du a sobre. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Hola, en Pitu, la Tere i la Míriam, bona nit. Mireu, ja estem amb l'endevinalla, Estem així, diu... El ruc sempre la du a sobre. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Complicat, Us dono una pista. Té molt a veure amb l'endevinalla que va sortir ahir. Val? Dic, el ruc sempre la du a sobre. Està ficada al bagul, Molt bé, per aquí estic veient que ja l'heu respost, Diu, jo no l'he tinguda mai, però sempre la... Jo, quan dic jo, no hi és mai, però tu sí que hi és. L'anem encertant, És una vocal. Ahir vam fer una vocal que era la, i avui, si jo no la tinc i tu sí, quina vocal és? Què, l'hem encertat o no? Doncs sí, doncs molt bé, era ni més ni menys que la lletra 1. Doncs res, molt bona nit, estem superbé, felicitats per aquesta endevinalla que hem encertat. Doncs què, a punt? Doncs molt bé, doncs agafem una mica de pols màgica, ens la passem pels cabells així com... I per un braç... I vet aquí que comença... mira, a mi m'arriba molt lent això de la vostra resposta. Vale, ara veig aquí que l'aneu dient. Comencem, Pum, preparats. Llestos. Ja. Doncs la història comença així. Ahir sabíem ni més ni menys que una pastoreta li havia passat una cosa, i és que havia sentit uns crits i amb aquests crits havia anat al camp del costat i havia vist ni més ni menys que un drac. Com el havia ajudat, de cop i volta havia passat que quan havia tornat a buscar el seu ramat, aquest ramat no hi era. I això li havia passat 3 vegades. I clar, si tornava a casa seva, l'amo de la casa s'enfadava molt i la picava i li feia mal. Per tant, a la tercera nit es va estalviar d'anar-hi per el que pogués passar. El cas és que la pastoreta estava ni més ni menys que dormint a dalt d'un arbre. I quan estava allà, intentant dormir, va escoltar unes passes així. I quan va mirar baix, va veure ni més ni menys que un noi molt simpàtic, però amb una cara de tristet. I aquest noi es va acostar a una roca, la va tocar, i amb el dit petit, quina frase va dir? Dit petit i... foc! I de cop i volta la porta es va obrir. El cas és que l'endemà, d'aquella mateixa porta, abans que la nena tingués temps d'entrar, va sortir ni més ni menys que un drac, i se'n va anar volant. Quan la nena va poder entrar a la cova, va veure ni més ni menys que allò era un palau gegant, amb unes sales, amb unes habitacions tan boniques. Els sostres estaven allò acompanyades d'unes làmperes així com de llàgrimes, no? Després hi havia també a les parets, hi havia unes pintures superboniques. I mires on te mires, és que tot era tan bonic, hi havia tanta llum, i va veure una taula parada. I va menjar com el que va voler i més. I l'endemà va fer el mateix l'endemà. Però l'endemà, l'única diferència és que de cop i volta va decidir quedar-se. I va decidir quedar-se allà per veure ni més ni menys qui era aquell noi o què és el que estava passant. Com és que d'aquella cova hi sortia un drac i de cop i volta ara hi sortia un noi? Per tant, aquell dia va decidir ni més ni menys que al vespre pararia el noi i li faria una pregunta. Us en recordeu quina pregunta era? Doncs sí, la pregunta era ni més ni menys que... Escolta'm, jo estic molt interessat
interessada a saber què és el que passa, perquè fa 3 dies que vaig curar amb un drac i no l'he vist més, que tu en saps alguna cosa. I aleshores el noi li va contestar: jo sóc un príncep drac i un gegant m'ha fet un encanteri. I el drac que tu vas curar era ni més ni menys que jo. I la noia es va quedar així com parada. Uau! Tu ets un drac? I ella li va confirmar: sí, jo sóc un drac maleït per un gegant. I de cop i volta la noieta li va preguntar: i escolta'm, i com és que tens aquestes ferides, qui te'ls fa? I el noi li va dir: bé, me les fa el mateix gegant. El mateix gegant que em fa mal cada dia, perquè vol que li aconsegueixi, vol que jo faci alguna cosa, però per més que ho intenti, és que és impossible. I per això, com que no ho sé fer, doncs em fa mal. I la pastoreta: ostres, doncs Déu-n'hi-do el que t'ha passat a la cua. I diu: sí, i a més, saps què ha passat? Està molt enfadat amb tu, perquè clar, com que m'has curat, després venia i et menjava el ramat de bous, el ramat d'ovelles i el ramat de... Què hi havia? Un ramat de bous, un ramat d'ovelles i un ramat de... Ja no us en recordeu. Doncs hi havia ni més ni menys que un ramat de porquets. I clar, diu: ostres, la pastoreta, doncs si jo t'expliqués com jo arribava, després el senyor, l'amo de la casa, a mi em va picar i em va fer molt de mal. El cas és que, en tot això, el príncep drac li va preguntar a la noia: noia, i tu ara què faràs? I sabeu què li va contestar la noia? La noia de cop i volta se'l va mirar i li va dir: et salvaré. I ell va dir: no, però si això és impossible. I ella: què vols dir impossible? Què, vols quedar així? Vols que un dia d'aquests el gegant arribi i et faci mal? O t'acabi matant? Aleshores el príncep drac li va dir: d'acord, va, explica. Què s'ha de fer? I el príncep drac li va dir: mira, el que em demana el gegant aquest, que és molt capritxós, diu que he de trobar una noia amb el cabell molt llarg que arribi fins als peus, val? I un cop trobi aquesta noia que tingui el cabell llarg fins als peus i a més els tingui, o sigui, els cabells siguin rossos, de cop se'ls haurà de tallar aquests cabells i d'aquests cabells fer-ne un vestit. I això és impossible. Jo no he vist mai cap noia amb els cabells així llargs que arribin fins al peu, que siguin rossos i a més que es pugui fer un vestit. Això és impossible. Què creieu vosaltres? Que era possible o que no era possible? El cas és que la pastoreta va dir: bé, d'acord, és igual si és possible o impossible, però s'han de provar les coses. El cas és que l'endemà al matí la pastoreta va marxar de la cova, o va marxar del palau cova del príncep drac, i se'n va anar directament, ni més ni menys que al palau reial. I és que feia molt poc que algú li havia explicat que allà la princesa tenia uns cabells rossos, i llargs. Aleshores, la pastoreta se'n va anar cap allà i va trucar a la porta del palau. Toc, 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 toc. M'ajudeu des de casa? Toc, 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 toc. I va obrir un senyor i va dir: què fas tu? Què vols aquí? I ella li va dir: busco feina, que tens feina per mi. I el senyor es va quedar així com: tu busques feina? Un moment, segon. Hi ha una noia que vol feina. Hi ha feina aquí al palau per aquesta noia? Sí, per netejar la que vulguis. El cas és que la noia es va quedar netejant a palau dia sí i dia també, de feina que n'hi havia a palau per netejar. I tris, tras. I tenia tanta feina que no se l'acabava. I tris, tras. I perquè se li passés aquesta feina, doncs començava a cantar. No? Sempre es passava el dia cantant. Tris, tras, neteja que netejaràs i tot ho netejaràs. Bé, el cas és que sempre estava cantant i sempre tenia bon humor mentre estava fent la feina. I un dia la princesa la va veure i li va fer molta gràcia aquesta nena. I li va dir: escolta'm, que pots venir a treballar amb mi? Vols posar-te al meu servei?
I ja pots contar la pastoreta lo contenta que estava. I tant, sí. I tu què saps fer? Bé, sé fer el que vulguis. Si vols, et puc pentinar aquest cabell que tens. I diuen que a partir d'aquest dia, la pastoreta, una de les feines que tenia era pentinar ni més ni menys que els cabells de la princesa, que eren llargs, i arribaven fins a on? Fins on arribaven aquests cabells? Doncs aquests cabells arribaven ni més ni menys que fins a terra. I eren rossos, semblant com si fossin ors. I cada dia, doncs, la pastoreta li anava pentinant els cabells. I anaven parlant, i anaven rient. És molt divertit això, és fantàstic això, és genial. El cas és que diuen que un dia, mentre estaven rient i mentre estaven parlant aquelles coses seves, un dia la princesa li va dir això: escolta, que puc explicar un secret? I la pastoreta li va dir: tant, sí, explica. I ella li va dir, mira, jo m'he de casar aviat, però tots els pretendents que tinc no n'hi ha cap que m'agradi gens ni mica. Que no en coneixes pas cap, tu, d'aquests pretendents. Coneixes algú que valgui la pena. I aleshores la pastoreta li va dir: i tant, jo tinc el meu germà, que si el coneixes segur que te n'enamoraràs. I la princesa: doncs presenta-me'l. I ella va dir: sí, te'l presentaré amb una condició. I la princesa: val, d'acord, quina condició vols? I aleshores la pastoreta li va dir: segur ara et sonarà molt estrany, vale? Però els teus aquests cabells llargs, saps que a mi m'agraden molt, sí o no? I la princesa: sí que t'agraden molt. Per què? Doncs, que un cop es tallen els cabells tornen a créixer? I la princesa: sí, però m'estàs posant nerviosa, què vols amb totes aquestes coses? I aleshores la pastoreta li va dir: mira, si vols que et presenti el meu germà, val? T'has de tallar els cabells i me'ls has de donar. I la princesa es va quedar així com: però per què t'he de donar els cabells? I com és? Què és el que passa? Aleshores, la pastoreta li va dir: no t'ho puc explicar, però has de confiar en mi. I si em dones els teus cabells, te'l presentaré. El cas és que la princesa confiava molt amb la seva amiga, la pastoreta, i li va donar els cabells. Se'ls va tallar així com... M'ajudeu a tallar vosaltres els cabells així. Els vostres no, els de la princesa. I de cop i volta, tota aquella melena, tots aquells cabells llargs que arribaven fins al terra, de cop i volta, estaven a les mans ni més ni menys que de la pastoreta. La pastoreta se'n va anar corrents. Corre que correràs amb aquests cabells. Fins a on? On va anar la pastoreta amb aquests cabells? Doncs la pastoreta amb aquests cabells se'n va anar... Què? Us estic esperant, On va anar? No us estic sentint. On va anar la pastoreta? On creieu que va anar? Doncs la pastoreta se'n va anar ni més ni menys que a la cova palau del príncep Drac. I allà, cada dia la pastoreta, estava cosint aquell vestit. I sabeu qui hi havia de nit? Qui l'ajudava de nit? Doncs ni més ni menys que el príncep. I de dia, i de nit, doncs la pastoreta anava cosint. I al vespre, doncs, el príncep Drac l'ajudava. Fins que van passar 7 dies, i van passar 7 nits, i el vestit es va acabar. Estava molt ben fet. Ostres, si era bonic. I aquell mateix matí, la pastoreta se'n va anar caminant fins a arribar ni més ni menys que al castell del gegant. Esteu a punt? Truquem a la porta del gegant. Plaix. Va, m'ajudeu, Ara sí, 1, 2, 3 i plaix. I de cop i volta la porta es va obrir i va aparèixer ni més ni menys que el gegant. Hola, qui ets tu?
I la pastoreta estava a punt de parlar quan de cop i volta el gegant va veure el vestit. Oh, el meu vestit! Oh, fantàstic, és meravellós aquest vestit. Marxa d'aquí, que encara me l'embrutaràs. Però si tu ets la pastoreta que tants problemes m'has donat. Au, vinga, desapareix. Però abans que tanqués la porta al gegant, la pastoreta de cop i volta va posar les mans i va dir: un moment, una pregunta, un tracte és un tracte. Jo he fet el vestit i tu has d'alliberar ni més ni menys que el príncep. L'alliberaràs? I el gegant se'l va mirar. I tant! No em fa cap servei aquest noiet. Que desapareixi de la meva vista. Vinga, fora. Però abans d'anar-se'n, de cop i volta la pastoreta va dir: un moment. Però s'haurà trencat l'encanteri. O com es trenca? M'ho pots dir abans que me'n vagi? I de cop i volta el gegant se la va mirar i va dir: un moment. T'ho diré una sola i única vegada. Escolta bé. Per desfer aquest encanteri has de deixar que el drac, que el príncep es converteixi en drac, això a primera hora del dematí. I de cop i volta, cas! Me l'apunyales al cor. Un cop me l'has apunyalat, l'has de trallar amb 1001 bocins. I un cop ho tinguis així, l'ho has de llançar al foc. Després farà un pet, plaix! I sortirà molt de fum. I l'encanteri s'haurà acabat. Què s'havia de fer? Us en recordeu vosaltres? Guardeu-vos-ho bé, perquè ara la pastoreta s'anava corrents cap a casa seva, així, bueno, a casa seva, cap a la cova, i s'anava corrents, i anava corrents el més ràpid que va poder, i va arribar a la cova i ella es va trobar ni més ni menys que el príncep. I li va explicar a ella: ostres, mira, que t'he d'explicar que ja sé com desfer l'encanteri, però jo no sé si és veritat o no és veritat. Vosaltres creieu que és veritat que el gegant enredava amb aquesta noieta? Què penseu, que sí o que no? Bé, de fet, el gegant la podia enredar. Però mentre li estava explicant la història, mentre la pastoreta li explicava la història amb el príncep drac, el drac anava sentint: ostres, i m'has d'apunyalar. Has d'apunyalar el meu cor. I després m'has de tallar amb bocins. I després tirar-me al foc. I això farà un pet i molt de fum. Bé, no ho sé, però jo crec que no hi tenim res a perdre. Bueno, potser sí, però jo em crec el gegant. El cas és que l'endemà al matí va sortir la primera llum del sol, el primer raig del sol, i aquell mateix moment el príncep es va convertir ni més ni menys que un drac. I què creieu, que la princesa ho va fer o no ho va fer? A la princesa, la pastoreta. Què creieu, que la pastoreta va matar el drac? Preparats? Llestos? Doncs de cop i volta, en aquell precís instant, la pastoreta va agafar un punyal i xas! I va matar el drac. I després el va fer amb bocins. I després el va tirar al foc i... plaix! I en aquell precís instant, l'encanteri es va acabar. El príncep s'havia desencantat. Allò era la fórmula màgica perquè el príncep tornés a tenir la seva forma. El cas és que el príncep tornava a ser una altra vegada un noi, però aquesta vegada ja de dia, i es va mirar a la pastoreta i li va dir: pastoreta, ara tinc un altre problema, torno a estar encantat. I la pastoreta: com? Què ha passat? Per què tornes a estar tan encantat? Què és el que t'ha passat? I ell li va dir: és que ara el que em passa és que estic encantat, perquè m'he enamorat de tu. I si avui mateix vols, avui mateix ens podem casar. I la pastoreta se'l va mirar: no, això no pot ser. I ell: però per què no? I ella li va explicar. Us en recordeu què va explicar? Doncs ella li va explicar ni més ni menys que... Què li va explicar? Qui se'n recorda? Doncs ella li va explicar que ni més ni menys s'havia promès amb la princesa que li presentaria el seu germà, vull dir, amb ell, i que si li agradava es casaria. El cas és que el príncep: bé, doncs anem a veure aquesta noia i parlem amb ella. El cas és que vam arribar al castell.
Els cabells eren de la princesa. El cas és que vam arribar al castell i allà hi havia la princesa i va entrar el príncep dragó. I com la princesa va veure el príncep dragó, sabeu què va fer? Se'n va anar corrents, clar, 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 i li va saltar a sobre i li va fer una abraçada. Germà meu! Ostres, quant de temps! I què ha passat? I qui t'ha desencantat? I el príncep dragó va mirar la pastoreta i va dir, ha sigut ella. Aleshores, la pastoreta se'n va adonar en aquell moment que el príncep dragó i la princesa eren ni més ni menys que germans. Per tant, sabeu què va passar? Doncs que aquell mateixa tarda, aquell mateix dia es van casar i diuen que van ser feliços i van menjar molts anissos. I diuen que la princesa, al tenir el cabell curt, encara va agradar més i va tenir més pretendents que mai i ella va poder escollir amb qui es volia casar. I aquesta història que us he explicat, catacric, catacrac, sabeu què ha passat? Doncs que s'ha acabat. Uf, què? Déu-n'hi-do, Doncs res, aquí ni més ni menys que el segon dia del concurs, el segon dia d'aquesta història que vam començar ahir explicant la primera part d'aquest príncep drac i avui hem explicat la segona part del príncep drac. Per tant, encantats d'aquest conte. A mi m'ha agradat molt conèixer-lo, no el coneixia i la veritat que l'he trobat molt interessant perquè passen coses com que hi ha un gegant, hi ha un dragant, hi ha uns encanteris, no? Que hi ha unes transformacions. I a vosaltres, què tal? Us ha agradat o no? Sí? Molt bé. Què us ha agradat més, aquest dia o entre setmana? Això m'ho podeu explicar en aquestes coses perquè així jo vaig també veient el que passa. Doncs res, guapos i guapes, jo crec que demà explicaré la llegenda del Tarlà. No sé si la coneixeu vosaltres. El Tarlà era un personatge que diuen... Bueno, un personatge, era una persona que vivia a Girona i en un moment determinat va passar una cosa. I us l'explicaré demà.